Tú, que no sabes, que no entiendes, que no ignoras, que no dudas. Vive. Toca estar. Qualsevol tema val. Jo sóc molt d'amor i muerte, que es diuen que són els grans temes, no? I sóc molt de tirada per aquí, però des de política, poemes de circunstàncies, inclús a jugar al no tema, que hi ha gent que ho fa, jo no ho faig. Inspirado a los más grandes poetas, modistas, joyeros y pintores de tu siglo, fuiste foco y reflejo de las artes magnas, pero eso también muere. Des de Petrarca no em fa ningú, no ho sé, la veritat no m'ho plantejo així, jo soc llibreter de vell i això ho faig per amor a la poesia i a l'art i a la paraula, i si sobre rasco algun duro, evidentment fantàstic. Suposo que es valora molt, sent allò autocrític també una mica, es valora molt l'efectisme del que es fa sobre l'escenari, no? Aleshores, tot el que sigui treball, des de cafofonies a tècniques retòriques qualsevol que ajuden a que la gent s'atrapi el que estàs dient, d'alguna manera funciona. I tot allò que tendeixi a la poesia més críptica o algo més gongorí, per entendre'ns, tot això, doncs clar, costa més de ser capaç de tenir tanta expressivitat com per transmetre-ho en directe amb un públic que t'escolti. Això sempre resta. Habías trabajado 12 horas al día. Cobraste un sueldo de mierda con el que alimentar las ansias de unos hijos consumistas, tú y una mujer que no tuviste tiempo siquiera de saber si seguías queriendo todavía. La inercia del gris pudo contigo. Jo crec que això ajuda en el sentit que a partir del microobert, que jo recomano a la gent que vagi molt al microobert primer, que és on et pots foguejar bé, que se n'estan fent a la ciutat, i n'hi ha molts i sempre se n'han fet, hi ha molta tradició d'això. A partir d'aquí una mica sortir del tema dels recitals una mica més farragosos o de la gent de la poesia pels poetes. Això és el que porta una mica l'eslam, que d'alguna manera ens llancem a que sigui el públic que intervingui, i aquesta interacció entre el públic i els que fem poesia ajuda que l'espectacle sigui molt dinàmic, que la gent s'atrapi molt, s'ho senti seu. És que la poesia també és de paper, i a mi m'agrada molt la poesia que està feta per ser llegida també, però hi ha un retorn a l'oralitat, també perquè la poesia sempre ha sigut molt oral, sempre ha estat molt a prop de la competició, malgrat es digui que no moltes vegades.